La lluita per aconseguir la Lliga arriba al seu clímax quan els dos equips que miren de situar-se en primer lloc, els Giants i els Cards, els toca enfrontar-se entre si. Per fi tenim l'Andy i en Dom cara a cara. I tot i que l'Andy està a punt de connectar el llançament la guspira dels 7 colors d'en Dom, després d'estudiar-lo amb deteniment, al final acaba eliminat amb 3 strikes seguits. Una cosa semblant li passa a en Dom quan bat contra els llançaments inaudits de l'Andy. Està a punt de connectar el tercer, però per molt poc no ho aconsegueix. Al final, la batalla entre tots dos rivals acaba en taula. La decisió de l'Andy. Som al Tokyo Dome, al mig d'un partit emocionantíssim. Els Giants i els Cards lluiten per col·locar-se al capdavant de la classificació. I sembla evident que l'equip que aconsegueixi la victòria en aquest partit haurà fet un pas de gegant per guanyar la Lliga. Els dos primers batedors, l'Andy pels Cards i en Dom pels Giants, no han deixat que s'anotés cap correguda ni cap hit fins al final de la tercera entrada, quan han deixat el monticle. Després, el partit ha tingut unes fases de domini altern fins a la 11a entrada, en què els Cards han aconseguit anotar 3 corregudes gràcies a un doble robatori. Som al final de la 12a entrada, ara. Els Giants són al bat, amb 2 batedors eliminats i corredors a primera i segona. L'ara és el bat i el compte és de 3-1. Com s'ho faran suda per superar aquest moment tan crític? Vinga, senyor, ara volem un home run. Sé que el pot fer. És el 6è llançament. Allà va! L'ara l'ha connectat. La pilota ha sortit volant. Serà un home run? Serà un home run? Si el fan, els Giants empataran el partit. Ho és! L'ara fa un home run i anota 3 corregudes. És el que fa 36 per ell. Els Giants acaben d'aconseguir el miracle i el partit ha acabat amb empat. Sí, senyor, el felicito, és el millor. Hem aconseguit empatar. Ens ha anat ben just. Renoi, quin partit. Aconseguiràs el rècord de home runs de la temporada. Et felicito, Tatsunori. Estic segur que aquest any ens emportem la Lliga. N'estic segur, m'ho diu el cor. Serem campions. Dom? Ei, com és que encara ets aquí, Dom? No havies de tornar cap a casa a les 9? No, ara no, fins a les 10 estem de vacances. Ha estat un partit emocionantíssim. Et fa bullir la sang un partit així. I de quina manera? Em pensava que m'agafava alguna cosa. I tant. Ei, on sou, noi? Andy. Dom, no tinc cap excusa pels 3 strikes que m'has fet. La guspira dels 7 colors és més difícil de batre del que em pensava. Et felicito. I jo, a tu. M'has deixat de pedra. De debò que no em pensava que fossis tan bon llançador. Però no et facis il·lusions. Faré que els Cards guanyin la Lliga. N'estàs molt segur, però vigila que no et faci un home run al camp esquerre en el pròxim partit, a més d'eliminar-te un altre cop. En fi, aviat sabrem qui és el guanyador. Tant de bo fos ara mateix. Ah, sí? Escolta, quan vegis la Melody m'has de fer un favor. Vull que li diguis que l'aniré a veure per demanar-li que surti amb mi un cop t'hagi guanyat en aquest duel particular que tenim tu i jo. No te'n descuidis, No pateixis. Dom! Dom! Dom, he portat síndria. Si en vols, vine a buscar-la. Ei, Dom, que no ho has sentit? La pròxima vegada faré un home run, costi el que costi. Ho he de fer per la Melody. Andy, ja has perdut. Connectaré la teva guspira dels 7 colors, costi el que costi, Dom. Però per fer-ho, primer he de descobrir d'on ve aquesta dissonància. No pararé fins que ho descobreixi, t'ho asseguro. T'ho has agafat molt a pit? Sí, la guspira dels 7 colors és tan fascinant, avi. És el primer cop que sento que algú és superior a mi. És una experiència inquietant. És per això que l'he de connectar, a tot preu. És increïble. Sempre que parles del beisbol ho fas amb tanta il·lusió que et resplendeixen els ulls.
Sí, és que el beisbol m'encanta, avi. És fabulós. Melody, ben aviat podràs jugar a beisbol, filla, sense necessitat que t'hagis de fer passar per un noi. Estic segur que aquest dia no trigarà a arribar. Ei, que no hi ha ningú! Senyora Gata, he vingut perquè m'ensenyi a batre. Seré un alumne modèlic. Per començar, t'has de posar davant d'un mirall i practicar el swing. Vinga, nano. Sí, home, però si això ja ho vaig fer ahir. Però no n'hi ha prou. No pots connectar els llançaments de l'Andy amb només un dia d'entrenament. Ah, no? I esclar que no. Jo en sóc l'exemple. Fa 20 anys que cada dia practico el swing davant del mirall 200 cops. De debò? 200 cops cada dia? La veritat, no ho hauria dit mai que fos tan treballador, vostè. Molt graciós, el nen. Molt bé, si vostè ho pot fer, jo també. Sempre has de dir l'última paraula, oi? L'agafes malament. Has d'agafar el bat molt més amunt i quan el passis, fer-ho amb decisió. Ara? No és aquesta la posició correcta. Mira com ho faig jo, intenta copiar-me. Fes servir la meva tècnica i no fallaràs. I quina tècnica és? És la tècnica del swing del home run. Un swing fort, però elegant. És una tècnica molt antiga, ja. Molt antiga? Sí, ja té molts anys. Recordo el dia que jugàvem contra els Tigers i vaig fer el meu primer home run amb aquesta tècnica. No el recordes? Vaig enviar la pilota a la graderia del camp esquerre. I tant, aquell home run. Sí, aquell gloriós home run. D'això ja fa 10 anys ara, però el recordo com si l'hagués fet ahir mateix. 10 anys? Jo encara anava amb bolquers fa 10 anys. Escolta'm amb atenció. Aquell cop la pilota que em van llançar em venia de dret al pit. Era una recta. Jo vaig agafar el bat així, com ho faig ara. Ben fort amb les dues mans. Llavors vaig avançar el peu esquerre. El peu esquerre. Molt bé. Així. Exactament. I després d'això? Així? No t'escapis, Tom! Per poder batre bé cal mantenir-se molt en forma. Entrenar fort encara que plogui o nevi. Quan corro sempre passo per davant de l'hotel de la Melody. M'agradaria saber què fa ara. Potser està sola i s'està dutxant. Però què dic? Tan jove ja penso com un vell verd. Tom! Tom! No arrenqui, que baixaré aquí. Ai, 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 ai. Però què has fet, marret del dimoni? No volia fer. Aquesta canalla. Cada dia pugen més mal educats. Ai, que em moro. Soc tan feliç, Melody. Si sabessis com t'estimo, amor meu. Hola, jo parlava sol, saps? Puc seure aquí? Esclar. Escolta, vas veure el partit d'ahir? Sí, és clar que sí. Et prometo que la pròxima vegada guanyaré, t'ho prometo. Això és teu, oi? Ho he trobat, t'havia caigut. Ho has obert. Què? Oh, sí, perdona, no ho hauria d'haver mirat sense demanar-te permís abans. Em sap molt greu, de debò. No t'enfadis amb mi, sisplau. És sorprenent. Què? Tinc la impressió que tu i l'Andy us assembleu molt. Ah, sí? En què ens assemblem? Doncs en la vostra sinceritat. Tant tu com ell sou incapaços de dir una mentida. Em cau molt bé, l'Andy. No ho sé, tinc la sensació que tenim moltes coses en comú. És un noi fantàstic, de debò. Quan ens enfrontem, no ho sé explicar, és increïble. Sento una emoció tan forta que és com si alguna cosa em cremés per dins. Esclar que són sentiments que tenim els homes i és difícil que els entenguis. La pròxima vegada el guanyaré per això. Però i si... Què? I si perds, què passarà si perds? Doncs que hauré perdut i ja està. A més, no seria tan greu perdre amb ell. Em cau molt bé a mi, l'Andy. Me n'he d'anar. No puc ser aquí amb tu. Li vaig prometre a l'Andy que no sortiria amb tu fins que haguéssim acabat el partit. Adéu. Tom! Sisplau, espera. S'assemblen moltíssim. Potser m'equivoco, però a mi em fa l'efecte que... Què et barrina pel cap?
Aquesta d'aquí és la noia que surt amb en Dom, la Melody. És la neta d'un americà, Norman Jennings. Saps qui vull dir, oi? Qui? En Norman Jennings, el famós empresari americà? Mira aquestes fotografies. No trobes que la Melody i l'Andy s'assemblen molt? Home, ara que ho dius... Estic segur que tenen alguna cosa a veure. La meva intuïció no falla mai. Què vols dir? Que l'Andy i la Melody són germans. Què? Són germans? Fins ara ningú no en sap res de la família de l'Andy. Si l'Andy és el net d'en Norman Jennings, com és que no ho fa públic? Per què ho manté tant en secret? Deu tenir un motiu. Llavors valdria la pena? Sí, valdria molt la pena investigar-ho, Nakajima. Ja? Sí, he parlat amb el cap. Diu que si podem demostrar que la Melody és l'Andy ens donarà $100.000 de recompensa. Déu-n'hi-do. No. Harry, sisplau, baixaré aquí. D'acord. Vostè continuï per això. No hi és! No! M'he d'afanyar. Avui surto a llançar la primera. Què ha passat? M'està fent mal? Gràcies a Déu. Us heu fet mal? No. T'has fet mal? Tens sang al braç? No pateixis. No és res, una rascada i prou. Melody! Perdona, escolta, tu ets la Melody, oi? Què ha passat? T'has fet mal? Tens sang al braç. Disculpi. M'he d'amagar la ferida, si no em descobriran. He de fer alguna cosa. L'estadi Jingu és ple a baixar per veure el partit entre els Swallows de Yakun i els Carp. Al començament de la primera entrada, els Carp no han anotat cap correguda i ara, al final, en Tonoshima ha sortit a batre en primer lloc pels Swallows. Al monticle hi tenim l'Andy, que fins avui ha llançat amb una precisió espectacular. Hagi comès un error com aquest, normalment llança amb una gran seguretat. Em deu haver vist l'embenat. Vinga, Andy, elimina'l! No em puc concentrar. És estrany, això, molt estrany. 396, 397, 398, 399, 400. Ho he aconseguit, senyor Nakata! He fet 400 films cada dia d'ençà que vostè m'ho va dir. Què li pot passar avui?
Li han fet un hit entre la primera i la segona base. Què li deu passar a l'Andy avui? Té la mirada perduda, no ho entenc, mai no havia estat tan insegur. En Parrish surt a batre, totes les bases són plenes i l'Andy es troba en una situació molt compromesa. Fixa't en el braç de l'Andy. Sembla que s'hi hagi fet mal, que sí? Esclar. L'ha connectat, va fora? No, és un foul ball, ai, de què? Això no és un home run ben bé pels pèls. És igual, Rau, vinga. Què? Que no paris de fer fotografies de l'Andy. L'Andy i la Melody són la mateixa persona. Ara n'estic segur. És l'home que... És increïble! L'Andy ha llançat amb la mà dreta i en Parrish ni l'ha vista passar. Ha estat un llançament prodigiós. L'Andy ha demostrat ser un geni. Els Swallows han acabat sense notar cap correguda amb 3 corredors a la base. Han perdut una magnífica oportunitat per culpa d'aquest desconcertant llançament de l'Andy. Ens ha vist? No t'amoïnis. És millor que sàpiga que la seguim. Cada cop es trobarà més acorralada i al final veurà que no té escapatòria. Ella mateixa es delatarà. Els llançaments de l'Andy amb la mà dreta impedeixen que l'equip contrari anoti cap correguda. Fins i tot en aquesta difícil situació, l'Andy es va mantenir dret i va llançar d'una manera esplèndida. Per això li han posat el sobrenom del noi de gel. No és veritat! Patia molt! És que són secs, no té res a veure amb un noi de gel, això! Dom, és que no em sents? Sí. Demà tornem a tenir una tanda de partits molt important contra els Carp. Vull que et preparis bé. Seràs el primer llançador. Compto amb tu. Sí, senyor. Andy, he decidit que siguis el primer llançador en el partit de demà contra els Giants. Et sembla bé? Sí, esclar que sí. Espera, de què tens por últimament? La ferida del braç ja està curada, no? La veritat, no sé què et passa, però et costa molt concentrar-te aquests darrers dies. Què ho fa? Si no em vols parlar, no em parlis, però recorda que si no llances millor, els batedors dels Giants t'ho connectaran tot. No vull dubtes en el partit de demà. Vull que demostris què vol dir ser un professional. Els Giants i els Carp es tornen a trobar un cop més aquí a l'estadi dels Giants, al Tokyo Dome. Tots dos estan empatats al capdavant de la classificació i la Lliga és en el seu tram final. Aquest partit serà clau per saber qui es pot emportar el títol de Lliga al final de la temporada. Pels Giants el primer llançador serà en Dom Sinjo i pels Carp l'Andy. L'Andy és una noia. La seva vida com a jugadora de beisbol s'acaba avui. Què em passa? No ho entenc. No m'hauria pensat mai que això em pogués arribar a passar a mi. Estic tan espantada. Oh, vinga. Ets una ximpleta, Melody. Per què tremoles així? És perquè ets una noia, per això tremoles. Andy, què ets aquí? Et fa res que entris? Dom, què hi fas tu aquí? He vingut per dir-te que juguis com tu saps i que treguis tot el geni que tens a dins. Què? No suporto veure't llançar tan malament com en l'últim partit. Et vas acovardir com una gallina. Fins i tot vas fer servir un truc d'allò més vulgar al final canviant-te la pilota de mà. Això no és digne de tu. Em pensava que eres fort i valent, que no les faries mai, aquestes coses, que eres un dels millors jugadors, que no ha existit mai l'únic jugador amb qui realment m'agrada enfrontar-me. Dom. Tu m'has motivat, has fet que volgués sortir a batre per connectar els teus llançaments. Tens raó, Dom. Sóc una ximpleta per haver tingut por i haver-te enganyat. Et diré la veritat, ara. T'ho explicaré. T'ho diré tot. T'explicaré la veritat. Després podré sortir a jugar contra tu sense tenir por de res, sense haver-me de preocupar inútilment. Si t'ho explico tot, em podré tornar a concentrar.
Escolta, t'he de confessar una cosa. Ara et trobo! Què passa? Vols saltar l'escalfament? Ja vinc de seguida. No, ara Un mateix. moment i prou. Ah, estigues No quiet. vull, deixi'm estar. Li dic que ja vinc de seguida, deixi'm estar. No pot ser, Deixi'm, l'entrenador ja treu foc per Adéu, aixecar. Andy, ja ens veurem. Feu el que vulgueu. Ja ho tenim, l'hem descobert. Ara ja no tinc por. Aquest serà el meu últim partit. Després d'avui, l'Andy ja no tornarà a llançar mai més.